Benvinguts a Pentàgon, a l'espai d'Olot Televisió, que vol informar-los de l'actualitat de l'Ajuntament d'Olot a través dels cinc grups que tenen representació durant aquesta legislatura en el ple de l'Ajuntament d'Olot. Avui és el torn de parlar amb la CUP, amb la candidatura de l'Unitat Popular, i ens acompanya la portaveu a l'Ajuntament d'Olot, Mireia Tresserres. Benvinguda. Gràcies. Bé, fa molt pocs dies que s'ha celebrat l'últim ple ordinari en què doncs, la CUP va ser molt activa, presentant tres mocions per la seva aprovació, i d'altra banda fent Traslladant dues preguntes per escrit a l'alcalde, vam preguntar-li a Arran de la concessió del servei de recollida de xalles i neteja de via pública que li semblava que l'empresa que va aconseguir el contracte fes després una donació a una fundació vinculada al partit que gestiona el govern municipal en aquest cas i també va demanar-li el contingut de la trobada que l'alcalde va mantenir amb l'extresorer de Convergència Democràtica de Catalunya, Francesc Sánchez, i l'exgerent, Adreu Viloca, una informació que vam saber a part del sumari de la Guàrdia Civil de la investigació del cas 3%. L'alcalde els va respondre que ja els havia donat les explicacions pertinents de forma privada i a iniciativa seva, i que el cas doncs, estava en investigació i volia ser prudent en aquest sentit. Des de la CUP estan conformes amb la resposta que va donar el ple? Bé, diré francament que no, perquè nosaltres només volíem res, la resposta a les dues preguntes, res més. No volíem justificació de cap mena, sinó que ens semblava que, si bé eh, ja sabíem que l'alcalde, per voluntat pròpia i personal, ens havia donat explicacions a una junta de portaveus extraordinària que es va fer, Clar, hem de pensar que la Junta de Portaveus només hi som els portaveus. No es pren acte. Uh, a més, era extraordinària. No era de decidir l'ordre del dia del ple, que per això serveixen, sinó que era perquè l'alcalde tenia una urgència i ens volia explicar una cosa, una cosa que tampoc queda per escrit i que ens sembla que queda tancat a les quatre parets de l'Ajuntament en què, per més que els portaveus puguem donar explicacions, a mi no em semblava uh, ètic, uh, jo parlant en nom de l'alcalde. Per tant, que sigui el mateix alcalde el que, com que ha estat elegit democràticament per la ciutat d'Olot i pels seus ciutadans, doni les explicacions oportunes per clarificar, ni tan sols estem acusant, només estem demanant unes explicacions que ens sembla que després de tots els rumors i després de totes les notícies que hi ha hagut, com, o sigui, si realment les pot eh, desval desvalidar i, i pot explicar tant el contingut de la reunió i que se'n digui que és un contingut doncs, que per les raons que fos ell decidís convocar aquella reunió, com el fet de si considera ètic, que no legal, eh? perquè una cosa és la legalitat i l'altra és la... Hi ha moltes coses són legals, sempre ho diem, però no són gens ètiques, no? Eh, per tant, si ell considera ètic que una empresa que ha guanyat una important adjudicació, en aquest cas el servei de neteja, 15 dies després de la concessió fes donacions, al partit al qual eh, se li ha donat, eh, en el procés de selecció, que, que ha estat net, diàfan, tècnicament impecable, si ètica, ha estat, per tant, legalment molt ben fet però si considera ètic que hi hagi aquestes donacions a fundacions que no a partits, perquè ja per això ja es creen les fundacions d'una empresa que ha guanyat una adjudicació d'aquesta quantitat. Res més. I pel que fa a l'altra pregunta, els ha explicat l'alcalde quins van ser els motius d'aquella reunió? La Junta de Portaveus però és que això ho ha de dir ell, és a dir, no sóc jo qui he d'anar a parlar en nom de l'alcalde que em diu la Junta per de Portaveus, perquè és que, si no, que és la meva paraula contra la seva? És ell que s'ha d'explicar davant la ciutat, no? Que per això és l'alcalde, i que no ho ha de fer per voluntat pròpia, se li demana. És a dir, aquí un, un partit que també hem estat elegit per X ciutadans demanem unes explicacions i ell, eh, això ho hem entrat per registre i això ho ha de respondre. O sigui, eh, hi ha un reglament que diu que totes les preguntes s'han de respondre, però nosaltres volem que ens respongui a la pregunta. No volem que ens justifiqui per què no ens respon a la pregunta. Només hi ha dues preguntes i li demanem resposta concreta perquè s'obri, perquè aquesta transparència que diuen però que no prediquen, que prediquen però no practiquen, sigui realment transparència. Demanem un exercici de de, de màxima transparència perquè si realment com diu no hi ha res a amagar, doncs justament les coses s'han d'explicar. Jo ara dir-te el que em va dir l'alcalde en una junta de portaveus que no queda acte, és com dir, bueno, jo no soc la seva portaveu, soc la portaveu de, de la CUP i per tant em sembla que és ell el que ha de donar resposta. Molt bé, estem parlant amb Mireia Tresserres, portaveu de la CUP a l'Ajuntament d'Olot. Saben que poden participar en aquesta entrevista, també traslladant el convidat als temes que pensen que se n'haurien de parlar durant aquest espai, i ho poden fer a través de dues vies. Per una banda, pentágona.olot.tv si utilitzen el correu, i de l'altre, l'etiqueta Pentàgon Olot TV, si utilitzen les xarxes socials. Bé, doncs parlem d'aquestes també tres mocions que van traslladar durant aquest ple ordinari. Una d'elles doncs, va eh, obtenir eh, el, el, suport del ple, va ser la de, eh, que la ciutat s'adherís a la xarxa de ciutats amigables amb la gent gran. Què suposa eh, estar dins d'aquesta xarxa? Què va aconseguir la ciutat amb això? Bé, és una emoció molt més simbòlica que res més, no, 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 no té uns... Probablement per això ens la van aprovar, eh? Bueno, es constata que Olot és una ciutat i la Garrotxa, doncs, amb, amb gent gran i per tant molt envellida, en aquest sentit, envellida en ve alta i en ve baixa, les mm. però vull dir que hem de pensar doncs, que, que la gent gran és un actiu més, no és un passiu, i que en aquest actiu doncs, hem de crear tots els mecanismes de participació, d'activitat, de... Moltes coses ja s'estan fent, però una mica en perspectiva de veient, de, de deduir que si bé no la replopolem de nou, eh, continuarà, doncs, eh, tinguent en compte que la mitjana d'edat cada dia s'allarga més, que, que tenim aquesta qualitat per sort de vida doncs hem de pensar la gent gran com un actiu a la ciutat i per tant no ve a fer unes propostes molt concretes però sí a considerar la transversalitat de la gent gran i no a considerar-ho com un servei assistencialista perquè justament la gent gran és qui té el pòsit del coneixement i de la saviesa com per, per poder-lo compartir amb la resta de la ciutadania. Realment és una moció molt genèrica, hi ha aquesta xarxa amigable que ja fa anys que existeix i ens sembla que per demografia, per números comptats, Olot ha d'estar en aquesta xarxa. Molt bé, i l'equip de govern, d'altra banda, va rebutjar-los la moció eh, que presentaven per una ciutat desmilitaritzada sí. i a favor de la cultura de la pau. Sí. Els va convidar a revisar alguns punts que ja s'havien aprovat, eh, segons l'equip de govern, en un ple fa uns anys. Eh, ho han fet, han revisat la seva moció, consideren que hi ha punts que ja havien estat aprovats? Hi ha alguns punts, ja els sabíem, hi ha alguns punts que havien estat aprovats. Tot i això, jo reitero el que vaig dir en el ple, també. És a dir, el que no pot ser és que tinguin aquest tracte tan diferencial en depèn de qui presenta les mocions. I està clar que aquí hi ha una poca voluntat d'aprovar aquesta moció. I el que em sembla més ridícul és no aprovar una moció que parla de desmilitaritzar una ciutat. Quan, justament, si realment hi havia uns punts a, a, a revisar, per això es fa una junta de portaveus el divendres, per això es fa una comissió informativa el dilluns i per això el ple és el dijous. Queden tres miserables dies, d'acord, queda molt poc temps, però el temps necessari per dir, ep, cup, Mireia, vine aquí, això, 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 això no, eh, això ho hem de revisar, ja està. Com això va passar amb la moció de l'Ot en Comú, que em sembla perfecta, perquè el, el, important és, com diuen, aprovar mocions perquè és, per, per aplicar-les, no pas que quedin paper allò blanc sobre negre, eh, podíem haver fet el mateix. I, per tant, no, el, que no, el que ens sorprèn és que hàgim de sortir amb un ple que l'Ajuntament d'Olot, no, eh, convergents i socialistes, no proven aquesta moció, ens sembla, de veritat, absolut, ridícul, ridícul. I, per tant, el que sí que ens tem és a dir, si hi ha una voluntat, si hi és, doncs, que, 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 que quedi evident, i en parlem dilluns o en parlem divendres, ens les mirem al cap de setmana, que, que, que ja es fa, ja és comú, perquè a vegades potser un diu, aquest punt sí, però aquest sí molt treus, vull dir que al final és una negociació, perquè tothom s'hi senti còmode. I ens semblava que aquest era, vaja, cap, cap dalt. Parlem del fons d'aquesta de, moció. Uh, creu la CUP que un territori es pot permetre doncs, desmilitaritzar-se quan la resta de territoris no deixen les armes? s'ha de desmilitaritzar. És a dir, més que vulguem o no vulguem, eh, hem de reivindicar altre cop eh, tot el que ja s'està fent de cultura per la pau, per la no guerra, contra la violència i contra les armes. I per això també tenim ganes d'aquest país independent I, i formar un nou país on no tinguem exèrcit i on puguem, on no tots vigilem exactament on tenim els diners, entitats bancàries que estan eh, treballant amb la indústria armamentística. No pot ser, la indústria de les armes, una indústria entesa com a indústria tal, amb, un, amb, amb, la, amb la, la quantitat de diners que mou, no podem permetre això, perquè si no és com, no sé, com viure i tapar-nos un costat, no? Però una república independent necessitaria algun sistema de seguretat o defensa. Quin hauria de ser, segons la CUP, aquest sistema de defensa? Suposo que és una gran república pregunta, però una gran resposta, i per tant aquí no te la puc fer, Juanma, perquè és que però sí que ens hem imaginat un país sense, sense militars i, i, tot el que fa olor de militar i tot el que fa olor d'armes mm. en som completament contraris. Hi ha països que està demostrat que no tenen exèrcit i que funcionen, per tant... Mm. Nosaltres... Però eh, on paguen la quota i, i el poden utilitzar si en un moment donat doncs, l'han de fer servir. Suposo diguéssim. que no, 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 no ho conec, eh, Juan, mm. la lletra petita del tema del militar, però sí que pensem que la consigna és educar en valors de pau i no pas Uh, recolzar el, la guerra i, i posar diners amb, amb, el, amb la guerra que, que, que ja has vist sisplau, és que ja estem veient què passa a Síria, ja vam patir una guerra civil aquí, ja has vist, ja un tema aquí d'armes, ja veiem què passa quan en un país no, no hi ha un control d'armes i que, que la cosa és una autèntica bogeria. Per tant, o, som, o realment ens ho creiem i volem fer un país nou i diferent, amb uns altres valors, educar a favor de la pau i no pas a, a, pel, pel que fa a la guerra. Comencem per lo petit, que lo petit, com sempre te dic, i la CUP creu, és el municipalisme i les ciutats. Pel que fa a la tercera moció, la CUP va deixar-la sobre la taula després que doncs, l'equip de govern li convidés a a seures, a mirar-se-la i a negociar. Era, era la moció per la regularització del mercat del lloguer d'habitatges a Olot. Eh, el, el govern deia que no hi estava massa d'acord amb una sèrie de qüestions. Una d'elles era, per exemple, la possibilitat de sancionar doncs, els propietaris que no seguissin aquest índex de referència de preus de lloguer que el govern de la Generalitat ha de publicar, segons ha dit, eh, properament. Eh, s'han assegut ja amb el regidor d'habitatge doncs, per veure aquestes qüestions, com es podrien matisar perquè surti aprovada aquesta moció properament? Encara no, el ple és el 27 d'aquest mes, per tant, nosaltres ara la taula, la nostra, el nostre grup de treball d'habitatge la tornarem a agafar. A mi em va semblar en el seu moment com una tirar por pilotes fora, no voler-la provar, perquè eren realment uns punts de detall de comes i d'interpretació que, no, que jo no hi estava d'acord, però en tot cas, evidentment aquesta ni es va aprovar, per tant la podem uh -huh. tornar a posar sobre la taula, la revisarem, li passarem al regidor, veiem si estan d'acord, però ens semblava que ell parlava d'aquest índex de referència del preu del lloguer dels habitatges que no era obligatori, uh -huh. i evidentment és de referència, clar que res és obligatori, però clar, aquí darrere hi ha una voluntat, una voluntat realment de polítiques d'habitatge, d'habitatge assequible, de que actualment tenim un preu mitjà d'habitatge que has de tenir uns ingressos altíssims, més o menys, eh, per, per mitjana, que, que una mica l'administració pública què pot fer? Pot ajudar a contenir. És a dir, nosaltres en el fons el nostre discurs és l'habitatge és un dret i l'hem de garantir. I aquesta és la única i bàsica funció que ha de fer, ens sembla a nosaltres, un ajuntament. Garantir els drets bàsics per viure de la gent que viu a la seva ciutat. Dret a l'habitatge, dret a la salut, dret a l'educació, els drets bàsics. I per tant, això és la gran feinada que diu Nidó, que ha de fer un ajuntament, res més. Pals a la, vull dir, remeguem la, les mànigues i garantim aquest dret. Per tant, obligatori, bueno, realment la, Generalitat està treballant per una llei d'habitatge, de lloguer del preu de l'habitatge, perdona. Uh, mentre no surti aquesta llei, que si està treballant, hi ha uns índexs de, de, preu, de referència als preus de lloguer. Per tant, parlem amb les APIs, Uh, regulem que el dret a l'habitatge no sigui un negoci, sinó que realment sigui un dret, que les famílies puguin del seu sou, uh, que almenys un 20-30% màxim hi puguin destinar a l'habitatge i, i a les despeses bàsiques i que la resta doncs, ho pugui destinar a viure. I això ens sembla que això s'hauria de garantir a tothom. Mm -hmm a tothom. Creu que arribaran, doncs, això, amb una mínima entesa que permeti portar aprovació en el pròxim ple jo aquesta moció? Jo crec que emoció. sí, perquè en aquest cas els estem dient, estem parlant d'habitatge per tothom. Sempre diuen, ah, és que la CUP només us fixeu en la gent que ho està passant malament i No, no, hi ha gent que ho està passant malament i molt malament, hi ha gent que ho està passant no tan malament, hi ha una mica de tot eh? la societat en la que vivim, però en tot cas eh, garantir-lo per tothom. Això vol dir doncs, perquè és un dret fonamental i ens sembla que joves que es volen emancipar, eh, famílies que van així escanyades perquè, no, perquè un treball i l'altre no, etcètera, etcètera, puguem, no, podem, no, no hàgim d'especular. O sigui, el que ens sembla més dur d'aquest sistema capitalista és que especulem amb els drets i amb les necessitats de la gent. Fem negoci amb això. I ens sembla que l'administració és la garantista, la que garanteix que els drets no siguin vulnerats. Molt bé, veure, seguim parlant d'habitatge. La plataforma Defectats per la Hipoteca va denunciar l'altre dia un incident amb un habitatge que consideren infrahabitatge per les deficiències eh, que té. L'incident concret era una xamaneia que el fum doncs, no va sortir per la via on havia de sortir de l'habitatge, es va concentrar durant uns, eh, un, uns moments en el teulat d'aquell habitatge endallà la plataforma diu que no és l'únic habitatge que té aquesta sèrie de deficiències a la ciutat i hi hauria d'haver-hi un protocol d'actuació quan es denuncien habitatges que poden tenir aquests incidents, aquestes deficiències, a través del qual es pugui estudiar la situació i actuar-ne en conseqüència. La CUP també demana que hi sigui aquest protocol d'actuació en aquests casos? Sí, evidentment, qui porta una mica... Per nosaltres el referent és la PA, perquè la PA és és la plataforma dels afectats, la gent que pateix. Aquestes coses, si no les pateixes, si no ets mimètic amb la gent que realment pateix, no entens el problema. Clar, si una cosa no et passa a tu, sembla que no passi a ningú, doncs no és cert. Per tant, qui més ens pot parlar dels problemes d'habitatge avui és la gent que està afectada per aquests problemes i que, que són reunions, cada dia hi ha més gent i cada dia hi ha més persones que, que també s'ajuden entre elles per, per per resoldre el, el, problema. Políticament, nosaltres què podem fer? Recolzar amb tot la pa i instar, altre cop, a través de, doncs, vam entrar l'altre dia sis preguntes, altre cop a, al nou regidor d'habitatge, i volem saber l'estat de la qüestió, volem saber si l'Ajuntament té coneixement de quants habitatges hi ha, eh, té clar si vol, si vol fer, si vol, quantes persones estan afectades per pobresa energètica, el número de persones que estan en llista d'espera, el número d'esdonaments que hi ha hagut des del 2013, és a dir, una sèrie de preguntes que jo en el seu moment amb el regidor vam estar parlant, no em va respondre perquè no les sabia Em va respondre l'altre dia amb un correu que jo no em semblava que responia a tots els detalls i ens sembla que l'oficina d'habitatge necessita tenir dades i nosaltres les voldríem saber per poder actuar llavors i poder fer polítiques d'habitatge. Uh -huh. Per tant, eh recolzem a la pa i tornem a demanar per escrit, per tant, ens hauran de respondre a totes les preguntes que hem formalitzat aquesta eh aquest en aquest ple aquell el 3 d'abril o sigui, mm -hmm. fa quatre dies que les vam Molt presentar. Molt bé. Eh, parlem d'activitats que la CUP doncs, té preparades, que organitzarà en els propers eh, dies eh, a la ciutat, però el dissabte 29 d'abril a les 11 del matí al Casal de Sant Miquel té programada una xerrada que és amb la regidora de l'Ajuntament de Badalona, Fàtima Taleb, mm -hmm. una xerrada amb el que es vol mostrar l'empoderament de la dona en general i la dona musulmana Uh, en particular. Vostès doncs, han volgut convidar aquesta regidora encara que és de Guanyem Badalona en comú. Mm. Els ha semblat interessant el seu testimoni. La Fàtima, clar, és un testimoni també d'una persona que ha viscut en primera persona el fet d'una discriminació pel fet de ser dona i pel fet de ser musulmana i tenir un càrrec públic, és una regidora i per tant, d'alguna manera, la seva, el, la seva experiència en pot, malauradament, ens, ens visualitza un problema d'islamofòbia tremendo que existeix i a totes les, eh, a totes les capes de la terra, diguem-ne, malauradament, que és un tema que s'ha de lluitar, s'ha de fer evident i s'ha de contraatacar eh, la islamofòbia pel fet de, eh, per tenir una religió. I, per altra banda, ens evidencia, com que el ser és una regidora i, per tant, les, les injúries s'han fet públiques, doncs ens permet explicar situacions que probablement s'hi troben moltes més dones. I per tant, ella des del seu perfil de dona pública en en el seu cas concret també ens pot ens pot interessar la seva experiència en l'ajuntament com a regidora i també musulmana, doncs ens sembla que és un és una alta veu necessari i és un un testimoni que que ens serà a tots de, de gran aprenentatge. Què fa falta a Olot perquè doncs una persona doncs d'origen immigrant doncs eh, s'animi eh, a participar en una en una llista fins i tot eh, en números amb un ordre donc, significatiu dins de la llista perquè pugui ser elegida i pugui tenir un càrrec públic, tenint en compte que a Olot eh, sempre més o menys el tant per cent de persones d'origen estranger ronda el 20%, una sí. de cada cinc. No fa falta eh... Clar, evidentment hi ha, un, hi ha unes connotacions socials i uns, i uns estereotips que són evidents, són aquelles coses que no es perceben però que hi són en l'ambient, i per tant el que es tracta és de trencar amb, aquests, amb aquestes pors, amb aquests prejudicis, i ser valenta com ha set la Fàtima, no? En tot cas, nosaltres, a, a mi em mereixen tots els aspectes del món, perquè per mi no és, eh, és com qui diu, no? d'aquí, d'Olot, de tota la vida, eh, que diuen, i per tant, i per mi el, el, nosaltres el gran repte i, la, i que sabem que la, que la cosa va per aquí i que malgrat un desgast personal a la Fàtima o a tantes dones que hi ha al capdavant de, de, de transformacions socials ho pateixen a nivell personal, però ens sembla que malauradament aquesta és la moneda que paguen per anar legitimant, per anar normalitzant coses que ja haurien de ser absolutament normals. I si un dia l'Ajuntament, com vam dir en l'acte del dia que vam entrar el juny eh, de, de fa dos anys a l'Ajuntament, tant de boca d'aquí quatre dies o d'aquí quatre... Eh, quatre anys, uh -huh. puguem dir doncs, que a part de la Mireia, en Lluís, l'Anna, eh, eh, hi hagi la Fàtima, hi hagi Moja, hi hagi... És a dir, eh, això serà realment podrem parlar d'un ajuntament absolutament normalitzat, absolutament democràtic, on totes les persones eh, tenen dret a, a exercir aquests càrrecs públics i a poder donar la seva feina i a poder donar la seva experiència pel bé pel bé de tota, de tota la ciutadania, no? Molt bé. Vostès també, com a grup de l'oposició, han previst per al dissabte 27 de maig a les del matí, encara per concretar el lloc, però ja ens ho anunciaran endegudament, una assemblea oberta on volen fer balanç de l'activitat, del treball de la CUP en aquests dos anys. I jo li vull preguntar eh, de què és el que estan més orgullosos en aquests dos anys en representació a l'Ajuntament d'Olot com a grup de l'oposició. Què ha aconseguit o contribuït a fer la CUP en aquests dos anys? Clar, fa de mal dir que ho digui jo, no? Perquè per això fem l'assemblea oberta, per veure mm. també quina percepció des de fora o des de diferents nivells, més o menys connectats a la CUP o no, o no connectats a la CUP, eh, té la, la, la gent, doncs, de cares a cares a la nostra feina que hem pogut fer l'Ajuntament. l'Ajuntament. Eh, si jo ara... T'ho dic sí. ara així, no? Eh, penso Com que li agradaria alguna... que li agradaria ser percebuts, no?, després d'aquests dos anys de feina. Sí, hi ha, a veure, ha molta feina que no ha sigut percebuda, perquè probablement tampoc amb la comunicació, fins que no hem resolt tenir una persona alliberada, que ara ja la tenim, per poder comunicar totes les nostres feines que fèiem a l'Ajuntament, la, en això hem set una mica, hem començat, hem set una mica coixos, però ara ho hem arranjat, sí. vull ho hem arreglat, però jo penso que nosaltres hem fet, Varies, hem tocat diverses línies de treball i moltes eh, ens hem hagut de posicionar i han estat anys d'aprenentatge també per nosaltres i anar a moltes reunions, però jo penso que amb habitatge probablement hi ha un abans i un després. Ara que l'Ajuntament s'hagi posat les piles, veurem. Eh, com sempre, nosaltres som molt prudents i fins que no hi hagi fets, no ens donem per satisfets. Veurem si aquests 47 pisos, que la Generalitat ja ha declarat pisos buits amb cèdula de... Vi, de vi, de, vi, de... Perdó, de eh? vinc... sobre els quals... Sí, sí això, hi ha ja 31... Sí. Sobre això també li volia preguntar, treballat... no? Hi ha ja 31 habitatges que l'Ajuntament, l'equip de govern, ha decidit doncs, obrir el procés per tal d'expropiar-los perquè res de que estan buits i a més que tenen les condicions per viure. I això els sembla que és un, un gest en... positiu de l'equip de govern. Òbviament, esclar. Uh -huh. Això ja l'última llei ho permet, per tant els vam dir, ep, ajuntament, piles, o sigui, tenim 270. Quan els podíem multar? Us vau adormir, eh, no els heu multat mai. Quan eh, amb la llei 24-2015 també els podíem demanar 3 anys de, de lloguer social, també ens vam adormir, el Tribunal Constitucional ens va tirar altre cop la, la llei a terra, van congelar. Uh -huh. Doncs apa, amb aquesta última, torneu-vos a posar les piles, sisplau, que en tenim 1.375 de buits uh -huh. en, aquest, en aquesta ciutat. Per tant, comencem pels que la Generalitat ha declarat que fa més de dos anys, que estan buits, que més tenen, eh, es poden evitar, i uh -huh. que a més a més són de bancs, que, bueno, que ells han triat això, pisos una mica escampats, eh? no només que això està bé, i d'uns bancs amb què realment ens hi podem començar a, posar, a, a entendre. No? Ara, també hem demanat per escrit que en farem dels 47 restants. És a dir, com que n'hi ha 78, eh, són molts pisos per començar a resoldre ja eh, molts problemes. Els sembla que la CUP ha pogut tenir alguna cosa a veure en què hi hagi aquesta reactivació seguríssim. per part de l'Ajuntament. Mm, Poder no mm. ho diran, ens és igual, eh? però com si es volen posar totes les medalles. Però seguríssim, seguríssim, mm. perquè... Eh, I la PA, i la pa. Mm -hmm. Perquè si a les coses no hi ha pas pressió popular, aquí no es mou res. Mm -hmm. Li faig l'altra pregunta. Què és el que li sap greu que en dos anys doncs, la CUP encara no ha aconseguit eh, fer o produir amb la seva presència, encara que sigui com a grup de l'oposició, l'Ajuntament? Nosaltres hem insistit molt en temes de... Per exemple, el tema de l'hospital i la salut pública ens feia bastanta por. És un tema que ens sembla que, que hem d'intentar garantir sigui com sigui. Uh, però vaja, com, com potser com una de les coses que hem insistit, que ens semblava que era un canvi en l'estudi, en l'estudi d'intentar municipalitzar alguns dels serveis bàsics, quan aquests ja per contracte caiguin i per tant que no ens agafi allò eh? ah, és que no hi ha hagut temps, que sempre anem a córrer cuita, això ens ha sabut greu perquè només demanàvem un estudi per realment demostrar si és més barat o no, eh? realment tenir l'estudi per poder llavors prendre la, la decisió Aquí l'alcaldia ho ha dit clarament, aquesta no és la nostra línia i, per tant, que a vosaltres ens sembla, com et deia abans, em torno a repetir els drets bàsics, aquests, eh, un ajuntament és el que ha de fer. No ha de fer eh, centres, eh, restaurants, eh, passejos... És a dir, està molt bé que la ciutat sigui bonica, que hi puguem passejar i que hi puguem eh, menjar però primer hi ha unes necessitats molt més bàsiques. Aquesta, evidentment, és la línia de la CUP, i la gent que vota la CUP ja sap per què vota la CUP, i la gent que vota Convergència o, o PDeCAT, que es diu ara, també sí. sap per què els vota. Passats aquests dos anys, eh, es reafirma la CUP en la seva decisió de no entrar en el govern d'Esquerres que li va oferir Esquerra Republicana de Catalunya en el seu moment? Eh, o pensa que ha pogut fer més feina des de l'oposició? Com ho veu, passat aquests dos anys? Evidentment, i que no sembli fetxandaria, jo crec que hem fet molta feina a l'oposició. S'ha vist clarament que som un partit d'oposició, ens diuen el partit del no. Eh? No, no, és no a tot, bueno, és no a tot, però hi ha amb alternatives. No és no perquè no, si no és no, però faríem això. Per tant, hem fet oposició i jo crec que hem fet la feina que, que havíem de fer i, i per això fem l'assemblea oberta, per veure també que la gent digui que on podem acabar de reconduir aquests dos anys que ens queden. Mm. En el seu moment ja ho vam dir, allò, un quatripartit era com amputar, o era molt difícil i era molt complex mm. i ens semblava que era una consideració però més, més de no sé, més, més pel moment i per la conjuntura política capaç per una voluntat real, perquè ja has vist també les diferències que tenim amb el Partit Socialista, que amb els temes més socialistes tampoc ho són, per tant és una, una decepció, dir-ho així, és una decepció contínua, no? per tant ens haguéssim fet molt de mal. Jo no dic un tripartit, un tripartit ja és més moldejable, ja tenim experiències de tripartits i per tant dins de la seva complexitat, si hi ha una voluntat d'entesa, per què no? També començàvem i ara ja hi portarem quatre anys. Per tant, també el, la, la, a l'hora d'enfocar-ho és molt diferent. Però tot i això, qui acabarà decidint serà l'assemblea, serà la gent, i per tant la decisió és absolutament eh, assembleària, popular, i, i així és com funcionem. Molt bé, doncs ja ho veurem. Una última pregunta, perquè ja estem a tram final del programa. Li faig una pregunta, si pot contestar-la curt i res. Creu, i ja ens traslladem a l'òptica nacional, les, els partits que estan en el govern de Catalunya, creu que en aquest final d'any doncs, seran capaços de trencar els ous per fer la truita i convocar i fer i realitzar un referèndum que sigui vinculant, encara que sigui fora de la llei constituïda amb la Constitució espanyola? Uh, el que la CUP creu, jo suposo que la CUP creu que sí. És a dir, el que pugui creure jo, ja, suposo que no us, això ja és més enllà. Creiem que sí, que per això estem, per això estem. I aquesta és una mica la nostra voluntat. I també ho hem explicat per activi i per passiva. Si no és així, desapareixem del mapa, perquè una mica aquest és el nostre objectiu i això és el que volem assolir, aconseguir fer aquest referèndum. Per tant, eh, també estem disposats a, a pagar la moneda si no, si no passa. Esperem que no hàgim d'arribar a aquesta situació. Molt bé, doncs Mireia Tresserres, portaveu de la CUP a l'Ajuntament d'Olot, moltes gràcies per ser aquí avui a Pentàgon. Gràcies a vosaltres. Li hem fet aquesta última pregunta perquè eh, també un altre dels actes i que hem destacat a l'agenda que podran veure sobre impressionada en aquesta pantalla pels propers dies, hem destacat els actes que d'alguna manera doncs, la CUP hi ja està eh, doncs, eh, vinculada en els, darrers, en els propers dies i el primer d'ells és aquest dilluns de Pasqua, dilluns 17 d'abril, a les 12 al migdia a la plaça Major, que hi haurà la tradicional ja trencada de mona per als que no tenen padrí, del de, pastisser Lluís Riera, i en aquesta trencada, aquest any, eh, aquest, la mona està formada per tot d'ous, i han convidat doncs, en Joan Coma, el regidor de Vic, de la CUP, que va ser processat per haver dit aquella frase de per fer la truita s'ha de trencar els ous en el ple de l'Ajuntament de Vic. Doncs ell serà la persona que trencarà els ous en aquesta trencada de mona que que els hi referenciem. D'altra banda, doncs els recordem ràpidament els dos actes dels quals ja hem parlat. Dissabte 29 d'abril a les 11 del matí hi ha ja prevista la xerrada de la regidora Fàtima Taleb de Badalona, doncs el casal del barri de Sant Miquel d'Olot i per l'altra banda, i encara per concretar el lloc, hi haurà l'assemblea oberta de la CUP dels dos anys de balanç de la CUP a l'Ajuntament d'Olot, que serà doncs, dissabte 27 de maig a les 10 del matí. La setmana que ve és el torn de l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromina. Si saben que s'hi volen, tenen tota una setmana per traslladar-nos temes que pensen que hauria de respondre l'alcalde d'Olot en aquest espai del Pentàgon. Ho poden fer a través de dues vies, pentagon.olot.tv, si ho fan a través del correu electrònic i amb l'etiqueta Pentàgon TV si ho fan amb les xarxes socials. Gràcies per fer-nos confiança i ens veiem la setmana vinent. Na do céu.